Doncs seguim amb Generant Consciència, les nostres entrevistes a tots els premiats i premiades dels Premis Ones d'aquest 2023. I avui ens aturem amb el Premi Ones Cirusa per la seva expertesa en el medi natural i el treball continu per prevenir els nostres boscos dels incendis forestals, així com pels seus dots com a divulgador en termes de piroecologia, meteorologia i canvi climàtic. De qui estem parlant és el bomber Marc Castellnou, qui ha apagat i analitzat incendis forestals arreu de tot el món. És un dels impulsors del grup de recolzament d'actuacions forestals i té una trajectòria molt lligada a l'anàlisi, estratègia i interpretació dels incendis forestals amb l'objectiu d'anticipar la seva evolució davant dels canvis naturals i meteorològics. Moltíssimes gràcies per passar-te avui, Marc. Hola, bon dia. Gràcies a vosaltres. Ens agrada molt aquí en aquestes entrevistes parlar d'orígens i de com sorgeix tot. En aquest cas, com és una entrevista o un premi a una sola persona, parlarem més bé de vocació, d'on neix aquesta connexió amb el bosc i aquesta voluntat de, primer, formar part de l'equip de bombers i, segon, en també estudiar i tenir aquesta vessant més analítica sobre els incendis forestals. Bé, vaig néixer a Tivissa, que és a Terres de l'Ebre, i qui neix a Terres de l'Ebre sap que neix en una terra de foc. Llavors, neix en un món rural a finals dels anys 60, començaments dels 70, es neix en un món rural que s'acaba, que en els incendis forestals eren molt presents. Llavors, diguem que vinc d'una família amb un entorn rural que evidentment, quan hi havia focs, s'anava a apagar foc i formava part d'aquests sometents rurals d'incendis. I és una mica amb el que creixes. Llavors, els incendis de l'any 81, 83, 89, 94, a la zona d'aquí, la muntanya de Tivissa, Vandellòs, doncs marquen. I bàsicament, quan vaig anar a la universitat i vaig estudiar temes relacionats amb boscos i ecologia forestal, enginyeria forestal a Lleida, i la meva primera feina va ser treballar campanyes forestals de bomber, i aquí és on ja no he sortit d'aquí. I bàsicament, un doncs està lligat al terreny i al que ha vist que passa al seu territori, i al final fas la teva professió. No hi ha cap més misteri que això, que seguir lligat a la terra que t'ha vist néixer. Estàvem parlant dels anys 80, d'aquests incendis a Terres de l'Ebre, que precisament et porten, no?, a formar part de l'equip de bombers forestals. Però ara, a l'actualitat, també ho veiem cada dia aquí a les comarques tarragonines, a tota Catalunya i es podria dir a tota la península. Hi ha les notícies d'incendis cada estiu i ara, fins i tot aquesta temporada, s'han avançat. Com llegeixes una mica l'estat actual dels nostres boscos? Si ens centrem aquí a Catalunya. Bueno, bàsicament, els nostres boscos a Catalunya, com arreu del món, estan passant un procés de canvi molt complicat. És un procés de canvi apretat pel canvi climàtic que fa que els boscos estiguin vivint en un clima que ja no és el seu clima. És a dir, al moment que ells van néixer tenien un clima i ara tenen un clima radicalment diferent, que és més sec, és més estacions més llargues i, per tant, són boscos que estan gastant contínuament més del que tenen i estan estressats, estan malalts, estan dèbils. Llavors estan en un procés de canvi. Diguem que els nostres boscos s'han d'adaptar al nou clima on viuen i això és un procés de canvi i de renovació. I aquí els incendis estan jugant un paper important a escala global. Per tant, ja no estem vivint els incendis dels anys 60, 70, 80, que diguéssim que eren uns incendis dins d'una normalitat, els incendis són endèmics del nostre paisatge, sinó que són incendis més ràpids i més intensos del que acostumaven a ser. I així seguiran sent mentre duri aquesta onada de canvi que suposa el canvi climàtic. Una vegada estiguin adaptats ja estarà millor, però els propers 10-20 anys estarem immersos en aquesta dinàmica d'incendis molt més extrems. Amb això cal afegir que el nostre paisatge ha canviat molt. És a dir, en la història del cos de bombers a Catalunya, des que el cos de bombers va començar a apagar incendis ara, la superfície forestal s'ha doblat i s'ha doblat a base de pèrdua de superfície agrícola, d'abandonament rural. És a dir, el nostre país s'ha fet molt més urbà i molt menys rural i això fa que hi hagi més superfície per cremar i boscos molt menys gestionats, en el qual la complexitat del problema és cada vegada més gran. Precisament d'això que estaves parlant, fem aquesta entrevista des de Tarragona, que és un indret que precisament ha perdut molta massa conreable i hi ha aquesta massa forestal de la que parlem i per això també es situa molts cops com un dels municipis amb més perillositat d'incendis. No sé una mica quina pot ser, més enllà de la feina que feu dels bombers de la Generalitat, la feina que poden fer els municipis per fer front a aquests 10-20 anys dels que parles. Bé, hi ha d'haver una reinversió en el món rural. Catalunya no pot ser un país urbà i no pot ser un país urbà que depengui del subministrament de productes agrícoles
de tercers països i sobretot del tercer món, perquè això és colonialisme europeu envers el tercer món. Catalunya cal que ruralitzi amb dignitat el seu món rural. I això és un aspecte clau. O sigui, els incendis posen de manifest la desestructuració del país en si i cal recuperar això. Això vol dir que tots hem de ser conscients que viure a Catalunya és una mica més car del que ens pensàvem, perquè bàsicament hem estat vivint de sobreexplotar tercer món i maltractar el nostre entorn rural. Llavors, tornar, no vol dir que hem de tornar a un món rural com el que teníem als anys 50 o 40, sinó que hem de dignificar el nostre món rural i pagar pel servei que ens presta. No només serveis d'aliments i aigua, sinó també per servei de seguretat davant de l'emergència climàtica. I això és repensar el país. I és un procés que tot just ha començat i que els propers 30 anys s'ha de dur a terme. I serà complicat i, evidentment, portarà amb un reajust del món de la ciutat respecte al món rural. Veiem això que estàs exposant tot just en un moment en també on hi ha molta denúncia des de la pagesia per la seva dificultat, on també veiem una crisi agroalimentària que s'apropa. Sembla com que la resposta és molt fàcil, no?, al reorganitzar i tornar a donar suport a aquest món rural que s'ha perdut a Catalunya. Però per què costa a vegades d'entendre? Potser som un territori que pensa molt no, de manera urbana. No costa d'entendre. És més barat ser una metròpoli colonial explotant el tercer món que pagar pel cost real de les coses a casa teua. Aquest és l'aspecte. Preferim pagar menys per aliments que venen d'Àfrica o Sud-amèrica i nosaltres poder dedicar-nos a viatjar i a viure com si fóssim rics que no pagar el que val tindre un país sostenible. És una decisió que hem de prendre tots nosaltres. I el que no s'aguanta és el ritme que portem ara. Per això m'ho estan dient que era una crisi agroalimentària, perquè bàsicament, com a primer món, no podem seguir exportant el tercer món. Per tant, o reconstruïm el nostre món rural o serem poc resilients com a país. Catalunya només és un 40% independent a nivell agroalimentari. Produïm molt producte agrícola, però sobretot és per exportació, no és per el que necessitem nosaltres. Llavors, aquí fa falta un canvi i aquest canvi ve de les decisions que prenem cada dia nosaltres. Evidentment, és més car comprar oli del Baix Camp o oli del Baix Ebre que agafar un oli barat que ve de lluny. És de més mala qualitat, però és més barat. Bueno, i sempre decidim pel tema barat. Un exemple claríssim és el quilo de raïm al Priorat se paga 18 cèntims el quilo. El quilo de raïm a la zona de Bordeaux se paga a quasi bé 6 euros el quilo. Bàsicament, a França tenen clar que un territori, un paisatge, una qualitat de vida té un preu. Aquí no. Aquí el nostre territori l'explotem al màxim. I ja som un país, que parlem molt de país, però som molt poc país. O ens respectem i ens arreglem el territori o no podrem sobreviure l'onada del canvi climàtic ni molt menys la crisi global que ens ve. Per tant, doncs, els incendis és un recordatori de tot això i que ho hem d'arreglar i ho podem arreglar. Abans d'acabar, hem parlat una mica de la vessant més pràctica de la teva feina i de la teva trajectòria, però també volíem abordar aquesta part més acadèmica i un dels últims treballs que has publicat ha estat, i ho vull dir bé, sobre els pirocumulonimbus. No sé si ho he dit bé. Pirocumulonimbus, sí. Exacte. Si podries dir una mica què és aquest fenomen i què podem saber d'ell. Bàsicament, aquest fenomen és el fet de que l'energia que allibera l'incendi degut a que està cremant en boscos més secs i amb més vegetació, bàsicament cada vegada és més alta. Aquesta energia alta en atmosferes més càlides es pot acoplar. És a dir, l'incendi pot acabar dominant aquesta atmosfera i generant la seva pròpia meteorologia, en la qual ja no és el temps que fa el que dirigeix l'incendi, sinó que és l'incendi el que fabrica el seu propi temps per poder cremar amb més intensitat i més velocitat. Aquest fenomen és caòtic, és molt poc previsible i és una mica el que anomenem incendis de sisena generació, que són aquests incendis que estan arribant amb el canvi climàtic i que han de dependre a gestionar. Llavors, com a bombers a Catalunya, hem fet molt esforç en entendre aquests incendis perquè realment ens poden fer molt mal i és on estem ara, és una mica on està la frontera de coneixement amb incendis. Un últim minut perquè haurem de produir també un informatiu des d'aquest estudi, però sé que és una pregunta molt recurrent als bombers, però en línies generals una predicció per aquest estiu, per què hem d'estar preparats? Bueno, aquest estiu és un estiu que pot ser realment catastròfic, però tot i que no teníem previsió d'aigua, aquesta setmana tenim previsió d'aigua. O sigui, els propers 8 dies hi ha l'opció que ens plogui i ens calmi l'estiu. O sigui, si aquesta pluja es materialitza, finalment doncs entrarem un estiu dur, però dins d'uns paràmetres normals i que tindrem grans incendis en els moments puntuals. El problema és que si no acaba materialitzant-se la pluja, la sequera que portem de tot l'hivern,
que ens ha deixat sense reserves d'aigua, doncs farà que els nostres boscos puguin cremar cada dia. I això seria catastròfic. Per tant, estem en aquest punt on s'ha de decidir com serà la campanya d'estiu. Jo crec que acabarà plovent, vull creure que acabarà plovent i que entrarem en un estiu dur, però dins dels paràmetres normals. No serà un estiu catastròfic com el que s'estava preveient els últims dos mesos, que no es donava que arribés pluja. La dana que ha arribat ara al Mediterrani, que no s'havia previst fa 10 dies, doncs realment ens està salvant una mica la situació. Doncs d'acord, Marc, amb aquesta esperança tancarem l'entrevista. Moltíssimes gràcies per passar-te. Moltes gràcies a vosaltres. Merci. Adéu.